Hola, bon dia. Des d'Esquerra Unida avui volem denunciar l'estat lamentable en el que es troba el gimnàs de la pista d'atletisme, un gimnàs que està deixat absolutament i que no s'està mantenint com és degut. En concret, el gimnàs de la pista d'atletisme té moltes màquines, algunes d'aquestes màquines que tenen peses, per exemple, i altres aparells per fer exercici, estan fets un desastre per l'absolut abandonament en el que el té l'equip del govern del Partit Popular. Un equip de govern del Partit Popular que està més ocupat en altres assumptes que en atendre les necessitats de tots els ballers i balleres i en aquest cas que en el manteniment, en el bon manteniment i funcionament de les instal·lacions i dels equipaments municipals. És absolutament vergonyós l'estat lamentable en el que es troba aquest gimnàs de la pista d'atletisme, un gimnàs que té màquines, per exemple, de peses on les peses desapareixen i no se reposen, estan molt velles i molt deteriorades, aquestes màquines, i la sala té, entre altres coses, les parets totes brutes, en molt mal estat, la seva pintura, el terra també, el sòl està molt brut, també, i aquesta sala el que necessita és un adequat manteniment, una mà de pintura, una revisió i una reposició de les màquines i de les peces que se van trencant o que van desapareixent. Perquè hi ha moltes persones que acudeixen a aquest gimnàs de la pista d'atletisme i se queixen del lamentable estat i absolut abandonament en el que està aquesta sala i els seus aparells. El Partit Popular no creu en lo públic i per això no manté els espais ni els adequa. Per això deixa que se deterioren les coses i els espais. Fa falta dignificar allò que és públic, allò que és de tots i de totes, i que també és el que necessitem i el que utilitzem tots i totes de forma habitual. Per això, des d'Esquerra Unida, continuarem denunciant una vegada més que cada espai públic que estiga deteriorat i abandonat per part del PP se mantinga en les condicions que es mereixem tots els ballers i balleres.